això hi ha un gos que està volant i per això els ocells esperitats. Els amics de les arts han tret el disc del Senyal que esperaves. És aquest nou disc que avui ens venen a parlar aquí al backstage de Flashback. Ferran, Dani, Joan Enric, moltes gràcies per haver vingut. Un plaer. Com esteu? Ja esteu assajant una miqueta, no? Sí, estem assajant el disc per la nova gira que començarà en breu a l'Auditori del Fòrum el 16 d'octubre i amb moltes ganes de que, poquet a poquet van sortint concerts i també, poquet a poquet, molt ràpidament s'estan omplint i amb ganes de que en surtin molts i portar aquestes cançons noves en directe. 7 mesos esperant, Sí, és molt. El març va ser molt dur, quan va caure... Recordo una setmana que va caure tot, va caure el disco, va caure la gira i una mica el món va donar la volta com un mitjó i llavors va ser un moment molt delicat. Però estem ja, esperem cap al final del túnel i ara és molt agraït el poder assajar, poder quedar amb els músics, poder una mica preparar ja per començar la gira. És el disc que té menys cançons perquè el Bed and Breakfast va tenir 13, després 3 amb 12 i aquesta n'ha tingut 10. Molt bé. Us heu tornat o molt perfeccionistes o més vagos o què ha passat? No. Vagos no, segur, perquè de fet nosaltres vam arribar amb el productor amb 30 idees. 30 cançons? Sí, 30 esbossos. Sí, a veure, 30 coses que semblaven una cançó, tenien una melodia, una harmonia i tal. I d'aquestes 30 ja en vam entrar a gravar 12. O sigui, a estudi ja vam anar a gravar 12. Vam arribar a mesclar 12. I quan anàvem ja a fer el mastering, que és pel que no controli gaire, és l'últim pas on s'acaba de perfilar el so del disc, 2 van caure. Perquè el productor ens va dir, tios, aquestes cançons són molt bones, però poden ser millors. I, o sigui, ha sigut una mica més per l'altre que tu deies, no? Per perfeccionisme, de dir, anem a intentar que el que ensenyem sigui el millor que puguem oferir a la gent. Sí, ens hem perdut 2 cançons, que sortiran... Són les cançons que esperaves. Serà un EP que un nou EP i tal? Sí, endavant. No, les sabreu o no teniu idea? Les volem salvar, sí, perquè ens agraden les dues i simplement creiem que s'han d'acabar de donar-li aquell toc, no? Hi havia una que la melodia de la tornada potser la podríem acabar de perfilar d'una altra manera i quan ho tinguem retocat jo crec que buscarem un slot per poder-les treure. Parlarem més del disc, però vosaltres canteu junts des del 2005? Sí. Des de quan us coneixeu? Des del 97 amb en Joan Enric. Sí. Jo. I tu i en Dani? Des del 2002. Algo així. 2003, sí. Una forquilla de 18 a 20 anys junts. Com us aguanteu encara? Bona pregunta. És una bona pregunta. Doncs... Tranquimacins. Psicòlegs? Jo, de fet, ja no m'aguanto a mi mateix. O sigui, ja he fet la volta, ja. Jo els aguanto perfectament, però a mi ja no m'aguanto. No, jo crec que ens aguantem perquè som amics. Vull dir, ja, encara que si només fóssim amics seria molt fàcil, perquè la vida només estaria per les coses guais i anar fent. També treballem junts, llavors al treballar junts hi ha tensió, hi ha nervis, passen coses, s'han de prendre decisions i llavors és quan a vegades, evidentment, hi ha moments que un opina una altra cosa, però per sobre de tot som amics i això és el que fa que en el fons sempre acabem arreglant-ho tot amb unes canyes i ja està. Creieu molt en l'amistat? O no? Jo no crec, no sé, és una cosa que tenim constatada. Però el Ferran ha reaccionat molt negatiu, No, vull dir... Fa l'amistat en aquesta merda. Jo crec en l'amistat, però perquè és una cosa que és pràcticament empírica, no és una cosa que puguis creure, i és que és una cosa que és real, vull dir que l'amistat és com... Present. Sí, és present tot el rato, llavors no és que hi cregui, és que ho sé, que existeix i que és el vincle, no és una creença. I vosaltres vivíeu en un pis estudiants? Sí, al carrer Montaner, 260, tercer primera. Que ja no viviu allà, no sé, que la gent no sé vagi qui allà a viu, picar... però si algú vol anar, no sé, si algú vol anar a trucar... Quan moriu anirem allà i farem un museu. De fet, hi ha gent que es fa fotos i ens les envia. Sí? T'ho juro. Fa por, no? O què? No, perquè no hi vivim. Però que viu allà una família agradable. I quan volíem que vingués gent no venia ningú. No venia ningú. I estàveu allà, vosaltres i l'Eduard, també l'Eduard Costa, junts allà, avorrits? Avorrits no vam estar mai. No, avorrits no vam estar mai. No éreu de sortir? Sempre dèiem que passaven coses més xules a dintre el pis que fora, llavors no sortíem mai. Estàvem equivocats, però... Ara hem vist amb el temps... Vist en perspectiva, tot el que ens vam perdre per no sortir. Haguéssim hagut de sortir més. Però aleshores estàveu allà junts i què fotíeu? Jugàveu a l'Scrabble? Fèieu cançons? No, fèiem... Ja anàveu orientat cap a la música? Fèiem de tot. Fèiem molt de cinefòrum, recordo, que posàvem pel·lícules i les comentàvem, inclús convidàvem a sopar a les veïnes del cinquè. No sé, estàvem bé, estàvem contents, fèiem música, escrivíem coses. Sí. Vull dir, hi havia molts projectes culturals per allà al mig. Era divertit. I després
del 2005 que vau començar a tocar, us anant fet grans i ja sou pares, fins i tot, tots vosaltres. Sí, sí. La resposta és sí. La resposta és, La resposta efectivament. Sé que pot sorprendre amb la nostra joventut, no? Amb els 20 i pocs, que ja tots tinguem 2 nens, però sí, mira, ens vam animar... Es nota aquesta joventut, aquesta vitalitat. Però va ser tot molt alhora. Al mateix temps vau tindre els fills, vau ser pares al mateix moment, perquè... No, O sigui, exactament no és un pla maquiavèlic. No és un pla maquiavèlic perquè juguen no entre ells. tenim una agenda familiar / professional. Sí. Simplement és que ens tenim 2 anys de diferència, vull dir, ens portem un any consecutiu entre els 3 i és normal que els moments vitals els compartim i normalment quan un té ganes de tenir fills doncs és a partir dels 30, doncs ens va passar els 3 més o menys el mateix, és normal i jo crec que és natural. No és que en Dani truqui i digui, avui toca. Avui toca. En guàrdia! Exacte. No passa això. I ara faré una pregunta que igual fa mal. Us sentiu ja grans? O us sentiu encara joves com al principi? És que jo no he sentit mai ni gran ni jove. No t'has sentit mai jove, Joan Enric? No sé, jo... Ja li diem el iaio del grup. Era el Dani Xavier. Perdona. Té l'esperit Jo no en tinc 40 encara, però vull dir... No, tots els respectes. Bueno, perdona, qui t'ha fotut la punyalada és el Dani i rebo jo? Sí que us porteu bé, eh? De què va, això? No? Tu no t'has sentit mai Jo jove? he passat pels 39 molt de puntetes, llavors jo encara estic bé. Quan faci 40 ja us ho explicaré, però de moment encara no en tinc 40. Però diguéssim, pels vins també has passat de puntetes. Totalment de puntetes. Fins ara, tota la vida he passat de puntetes. Jo em sento jove i a la gent jove li costarà entendre'm fins que no tingui la meva edat. Vull dir, és així. Jo crec que no ho sé, jo quan era nen i veia els meus pares els veia grans i segurament ells no s'hi sentien. Clar. Jo crec que depèn de... És un sentiment, això sí, jo em sento jove. Tu, Dani, no has dit res. No, jo sí. Jo soc jove. És que soc jove, vull dir... Sí, m'agrada molt perquè hi ha els 3 punts. Hi ha el que se sent jove, el que se sent mitjà i el que sempre s'ha sentit gran. Perdona, no em sento, soc jove. Bueno, sí, i tant. Home, i tant que sí, Dani. I tant que sí. Però el tema és que com es tradueix això en la música? Perquè són moments vitals que teniu que heu de traduir en cançons. Sí, evidentment, vull dir, tu et passen... O sigui, ara agafant-ho més seriosament, quan fas el Bed and Breakfast tens 25, 26 anys, 27, és aquella època. Llavors, no expliques el mateix el 2008-2009 que el 2020, perquè senzillament vius coses diferents i crec que seria molt impostat si avui traguéssim un Bed and Breakfast. Seria una cosa, no sé, com una cosa artificiosa, aniríem contra natura, no seríem nosaltres i tal. Intentem que una mica que cada disc narri el nostre pas per la vida, ja està. I jo crec que, perdona, i que de la mateixa manera que amb el Bed and Breakfast vam connectar amb la gent jove, però també vam connectar amb gent gran, i era molt divertit veure diferents lectures. La gent que escoltava l'home que treballa fent d'agost, hi havia gent gran que ens va dir que s'identificava amb el pare de la història, no amb l'home que treballa fent d'agost, que és amb qui ens identificàvem nosaltres, doncs ara també està passant. O els nens amb els nens. Els nens que amb la lectura de Star Wars, amb la lectura de les espases... I jo crec que ara és bonic perquè passa una cosa similar, no? O sigui, hi ha gent que és més jove, que veu unes coses en les nostres cançons i que té 18-19 anys, i en canvi hi ha gent que quan parlem dels fills hi connecta perquè potser en té 40 i ja té 2 fills, no? I jo crec que això és el bonic de les cançons, que cadascú se les fa seves, no? Parlant de fer-se seves les cançons, perquè nosaltres escoltem una cançó, hi ha gent que veu molt la lletra o la melodia i després cadascú es fa una idea. Hi ha alguna cançó vostra que digueu, hòstia, és que la gent no ha entès res, cadascú fa una lectura, la que ha volgut, la cançó més mal interpretada, per entendre'ns? Històricament sempre hem fet cançons, diguéssim, en una primera etapa, molt narratives. És a dir, que hi havia poc espai per la interpretació, més enllà de moments puntuals, no? Cançons com L'home que de fent d'agost, com Jean-Luc, com Salvador... Hi ha moltes cançons que t'agafen de la mà i et porten per un curtmetratge i et diuen, doncs això, passa això, has de veure això i això. Últimament, amb aquests últims discos, també hem volgut ser un punt més paisatgístics i una mica no donar-ho tot tan mastegat i deixar espais. Però això no vol dir ser ambigus en el mal sentit. O sigui, a vegades crec que les lletres dels grups, o és com ho veiem nosaltres, per voler ser ultrapoètiques, pequen d'una ambigüitat que és vull dir, pseudo... O sigui, superflua. Sí, és molt superflu. Llavors nosaltres intentem que les cançons que fem tinguin uns espais on tu puguis emplenar el que deia en Dani, no? De dir quin personatge ets tu d'aquesta auca o amb quin sentiment tal, però que hi hagi espais també en blanc. La cançó Senyora que esperaves
és una persona que ofereix ajuda a una altra, però no es diu ni quin problema hi ha, ni qui és el jo, ni qui és el tu de la cançó. Vull dir, hi ha una sèrie de premisses que em sembla més interessant últimament deixar buides perquè la gent s'hi pugui posar. Heu dit que són cançons més paisatgístiques, has dit tu. Doncs expliqueu-me la portada del disc, perquè si algú no la té al cap, es veu el Joan Enric de vermell, el Dani de groc, l'Enric de blau, caminant així en un camp verd, caminant cap a com un nimbus, cap a un núvol. Què és això? Bueno, lliga'm una mica amb el que dèiem ara de la cançó del senyal que esperaves, no? Jo crec que una de les idees, puc explicar-ho, la idea que tenia Joan Enric d'aquesta cançó, quan la presenta la lletra, no? És la idea de dir, tios, la idea és, ens la canta a nosaltres tres, no? És la idea d'algú que li diu als seus companys de dir, tios, no sé què passarà, però ens en sortirem. Jo també tinc por, però tirarem endavant i ens en sortirem, no? I una mica és el que volia retratar aquesta imatge, no? De dir, no sabem què hi ha més enllà, però nosaltres continuem endavant, seguim aquí, estem cagats de por, però convençuts de que anem endavant, no? I hi ha una cita dintre del disc. Sí, hi ha una cita de Nabokov dintre del disc que parla de que no es pot veure res entre la boira, però sé que estic mirant cap on t'haig de mirar, no? Llavors aquesta idea d'aquest canvi de rasant que tu com a espectador, quan veus la portada, doncs estàs anant, ens estàs, entre cometes, seguint i anem cap a un punt on tot, com bé dius tu, pugem una muntanya però no sabem què hi ha a l'altre costat. Llavors, semblava que tot plegat era poètic, era maco i sobretot era molt viu. Volia una portada que fos molt viva, molt cridanera, molt alegre. Perquè la incertesa pot ser molt bonica. Vull dir... Bueno, el Març no pensava el mateix, però amb el temps ens hem d'anar acostumant. Sí, però parlem d'una incertesa també artística, no? En aquest sentit, de dir, nosaltres passàvem de quartet a trio, era un moment que enteníem que dintre de la història dels amics, quan esperem que d'aquí molts anys algú es pari a mirar tot en retrospectiva, doncs digui, hòsties, el senyal que esperaves és un disco frontissa, evidentment, perquè el grup passa a ser diferent del que havia sigut. I enteníem que hi havia com una mena de revàlida amb el seguidor. Llavors ha passat que teníem molta por i és el disco que la gent ha abraçat més, però de llarg, i les crítiques no havien sigut mai tan bones, inclús de premsa especialitzada, que sempre havíem una mica passat més de puntetes per alguns mitjans que ens han fet més cas. Llavors això ens fa molta il·lusió. Genial. De seguida seguim parlant amb el Ferran, amb el Joan Enric i amb el Dani d'aquest disc del senyal que esperaves, però abans és moment d'escoltar una de les cançons d'aquest disc, que és una de les que m'ha funcionat molt bé, que veu treure cap al gener, el 24 de gener, si no m'equivoco, que s'anomena El meu cos. El meu cos. Ganes, no, ja, de començar a donar l'icanya, no? Ara discutim això ara mateix. Com que estem preparant el directe, jo què sé, jo toco el piano, un sinte, toco el keitar, el Ferran toca dos guitarres i estem allò decidint, doncs, quina toco? Aquesta, que és més important, i deixo això en un segon terme, repartir-nos veus també pel Pol i el Ramon, perquè hi ha trossos que hi ha 5 veus, llavors hem de fer que ells també cantin alguna veu, perquè si no, no... O sigui, hi ha 5 veus? Bueno, quan dius el meu cos, allà ja no som 3, vull dir, som nosaltres 2 vegades. Hòstia, I llavors, perquè soni així, en directe necessites que en Pol i en Ramon al baix a bateria també. Però aleshores toquen 3 instruments durant el concert o en el disc? No, la mateixa cançó. A la mateixa cançó has d'anar canviant de... Clar. Hòstia, En aquesta en concret vaig de cul, en altres no, en aquesta sí. que fort. Jo aquí, per exemple, quasi no toco. Jo tampoc. O sigui, ell té 3 i tu cantes i tu cantes. Jo toco. Jo aquí toco molt poc. Hòstia. Per mi és la cançó més senzilla. A mi, vaig una mica de cul a les tornades. També passa que graves les coses i després vas afegint coses sobre la marxa de l'estudi i llavors després tot això ho has de fer en directe. Vull dir, has de cantar, tocar, fer aquella segona veu i que tot soni bé, fluid i natural. És el meu cos dels amics de les arts. Seguim parlant amb el Ferran, amb el Joan Enric i amb el Dani de l'últim disc que han tret, El senyal que esperaves. Estàvem parlant de que en el concert, per exemple, el Dani amb aquesta cançó t'ha de trucar 3 instruments en una sola cançó. Bueno, ara estem fent els assajos i ho estem mirant, segurament ho acabarem reduint perquè no quedarà bonic que jo vagi de bòlit i segurament acabaré fent 2 només. Vull dir que són coses que estem ara discutint que és vital, perquè a vegades hi ha coses que graves que potser a l'hora del directe
aquell detallet que no se sentirà, doncs no cal que jo vagi corrents a tocar-ho al cinte o el Ferran vagi corrents a fer un guitarrasso. Enlloc, no cal que vagi corrents enlloc. I és difícil traspassar les cançons de l'estudi al concert? Sí. Sí? Ara més que abans? Perquè ara hi ha una... Quan vau canviar de productor, aquesta música sona diferent de la del principi, òbviament. Sí, el productor ens va animar una mica a donar cada cançó el que necessitava en un disco. I ell, clar, ell no pateix pel directe. Ell no té cap mena de preocupació. Diu, a mi què m'expliqueu? A mi em pagueu per fer un disco que soni bé. I és el que faré. A partir d'aquí és cosa vostra de dir com ho toqueu, què feu quan ho porteu en directe. És una cosa que se'm desentén totalment. És feina nostra, que deia en Dani, negociar una mica amb tu mateix i amb els altres, a veure què ets capaç de fer, què val la pena que vagis de cul, què no... No matar el Dani al mig del directe, si pot ser. No, estaria bé que ningú em batés, però no, per exemple, hi ha una orquestra. Evidentment, no anirem amb una orquestra. No, al final no? No. Ho estic negociant, però crec que pinta que no. Ferran, pinta que no. Per Covid. Sí, per Covid, no? Si no vindrien, no és per pressupost. Si no vindrien, perquè són de Budapest i no poden viatjar, però bueno, si no haguéssim vingut. Els avions poden anar plens, els concerts no, però els avions sí. Els avions podeu agafar un avió i fer un concert a l'avió. Quina gran paradoxa. Seria una bona protesta. Seria una bona forma de reivindicar, bona idea, això. Jo vaig agafar un vol aquest cap de setmana, estava plena, només una part de l'avió. La part del final de l'avió estàvem tots junts, va ser en Vueling, per cert, i la part de davant no hi havia ningú. I era una mica absurd, realment, perquè has de pagar per intentar canviar de lloc, així que seria una bona acció de protesta. Has de pagar si no vols contagiar-te, no? Vindria a ser això. Bueno, al final la Covid no entén de classes, però la societat sí. I és la diferència. El meu cos, de què parla? El meu cos... Contra tot pronòstic parla del teu cos. No, crec que la lletra en aquest sentit és juganera perquè parla d'aquest jo i aquest tu que comparteixen una nit, suposadament du com una infidelitat o tal, han passat una nit junts, però aquest jo doncs, té una vida que no sap que el cos realment el que vol és estar amb aquesta altra persona amb qui ha passat la nit. No? Hi ha aquest punt de... El jo ha de tornar a la seva vida normal, ha de una mica deixar aquest moment d'aquest parèntesi, aquesta fantasia, aquest somni i tal igual, i l'altre personatge doncs, no vol que marxi. No? És aquell moment doncs, que tu tens pressa i tal, i per l'altre doncs, tot és un joc i tot és riure, hi-hi-ha-ha. Hi ha un punt de dos mons que estan col·lisionant. No? Qui escriu les cançons? Perquè clar, Joan Enric és qui agafa el pes de les... Jo m'ho cuido de les lletres, no? Però també és una cosa que tenim molt en compte, és que som 3 cantants. I cantar una lletra que tu no hi estiguis identificat, doncs és molt difícil. Jo no m'ho vull imaginar. Llavors, qualsevol cosa que fem, amb lletres, o amb arranjaments, o amb bases, o amb tal, és una cosa que s'encarrega un, però es posa a debat. I es diu, això què? I llavors sempre hi ha una ronda d'opinions. Sí. Hi han saltat versos que jo veia molt clarament i que ells dos no veien. Però això, sí, digues. No, que hi ha una part de les cançons que sempre és comuna i una part que sempre és diferent, no? La part comuna és que en Joan Enric sempre és el que acaba escrivint les lletres, que en Dani sempre és el que acaba decidint quins arranjaments vocals quan fem harmonies o quins arranjaments de corda hi han, i jo sempre acabo treballant la part més rítmica i la part més d'electrònica és de sintetitzador i propostes més d'aquest tipus. Això és la part comuna que tenen totes les cançons. Llavors hi ha una part que és diferent, que és que cada cançó neix, aquesta del meu cos, hi ha una part que la vaig portar jo, Juliol del 94 la va portar en Dani, Adéu la va portar en Joan Enric, vull dir que cada cançó després té una cosa diferent, no? Neix és molt difícil que la primera llavor, la inspiració, et neixi en el moment concret en el que estàs assajant amb ells dos. A vegades ha passat, però és raro. Però en termes generals també hem desistit que ens passi, no? Exacte, és més habitual que tu en un moment que estàs sol, tranquil a casa, estàs amb el piano, comences a tatarejar una cançó, vas apuntant els acords, estàs inspirat i presentes un embrió, una idea, una melodia amb uns acords que els hi ensenyes i que en molts casos diuen, molt bé, i en altres... I s'ha acabat. I que en d'altres, és quan passa la màgia, i són aquestes 10 cançons, ha passat això, doncs ells han dit, ostres, mola, Dani, aquí hi ha alguna cosa. I a partir d'aquí aquell embrió passa a ser dels 3 i és quan comencem a fer-lo créixer. En aquestes maneres que dèiem, no? Vull dir, cadascun el seu... Perquè es converteixi en
doncs, en una cançó Dels amics. dels amics. Teniu un rol molt marcat, però hi ha algú que sigui com molt destructor de vosaltres? Què és el que diu? Molt destructor? Sí, dir, això no m'agrada, el que seria més conservador, més Jo destructor, crec o tots més o menys us aneu a jo equilibrar? crec que com tots tres aportem idees i sabem el que costa aportar una idea i posar-la a davant dels altres, jo crec que som molt respectuosos, tots tres. Sí, i amb això et donaré un exemple molt clar. Hi ha una cançó, crec que va ser la primera que vam anar a fer l'estaig de la Molina, que la va portar en Dani, una cançó que... Les cançons tenen títols, abans que es publiquin, tenen títols provisionals, no? Sí. Vale? Tenen títols que... Però és que no hi Què ha vols dir lletra. amb Al principi això? no hi ha lletra. No, que per exemple, aquella cançó es deia No Matter How. No, què? No Matter How. Ah, perquè, ok. perquè en Dani quan la tocava feia No Matter How, i vam dir, doncs No Matter How. No I Matter How. vam treure els acords, vam començar a tocar, tal i qual, no sé què. I era una cançó que tenia una part que, diguéssim, pel disco la vam diguéssim, desestimar perquè no ens funcionava, però amb una idea que tenim pel cap, que estem treballant-hi de cares al 21, de seguida que vam dir hem de treballar amb això, aquella melodia que pel disco els tres no l'havíem vist clara, inclús el productor la va desestimar, Inclús jo. llavors vam agafar i vam dir, hòstia, aquella melodia aquí quadra, la vam posar i de fet la gent amb qui treballem van dir, hòstia, és fantàstic aquest tros i tal. I on la vau posar? Bueno, estem treballant en un projecte musical. Vale. I llavors... Es pot dir? Bueno, es pot dir perquè ja ho he dit, però vull dir que no es pot avançar gaire més, però estem treballant en una cosa molt... És un projecte a llarg termini que, Sí. que estem fotent-hi moltes hores i trigarà anys en veure el llum perquè ho volem fer i ho volem fer bé i llavors, bueno, podem dir-ho perquè no és cap sac, vull dir, no passa res, però vull dir que... No es poden donar gaires No, detalls. però no saps per què a vegades, no sé, no ho veus per aquí i per l'altre va casar de seguida i era el que necessitàvem. Llavors, bueno, som curosos dins de les coses i tal, però hi ha un moment que has de ser honest i has de dir, Sí. jo no ho veig. I quan no passa aprens res. que no és personal, que és de dir, no, ho està fent per la cançó, crec que tens molt de guanyar. I era més difícil al principi reconèixer això o amb el temps? Sí. Bon aprenentatge. Molt més, perquè és més el que deia el Joan Enric, no? Perquè primer et penses que és un atac a la teva persona. O sigui, si jo ensenyo una idea i ells em diuen no la veig, a vegades no és perquè no la vegin com a cançó, és perquè no la veuen pels amics, perquè diuen, no, potser no encaixarà amb el nostre rotllo, no la veig bé. Llavors això al principi t'ho prenies com un atac personal, no? De dir, hòstia, però si és una cançó boníssima, com no els ha agradat, no? I amb el temps dius, vale, doncs no, tots tens raó i acabes entenent que no és la millor cançó pel grup, no? I hi ha un altre factor, que és el fet del temps. Que l'estona que tu has invertit en aquella cançó no té res a veure amb el resultat final. Vull dir que no perquè hagis... És que m'hi he passat 8 hores! I dius, és igual. És que sí... 8 hores és poc, eh? Bueno, no, Jo quan ho he dit... per treure un esbós, és que Està 300 hores. m'ha costat moltíssim aquesta... I dius, bueno, doncs que no és cap valor. O la complexitat, no? Perquè a mi em passava molt abans que jo feia cançons i com que a vegades se me'n va molt al cervell, feia unes progressions harmòniques molt complexes i tal, i els ensenyava, i sí, jo els deia, però mireu que interessant, perquè aquí passa això, i a més aquesta part està en un mode molt estrany, no és ni major ni menor. Venies al peix una mica. Sí, no? I em deien, sí, però és que no... No, però aquí no arriba. No ens ha emocionat res. A la pell no arriba, no? Clar, ara és més difícil que mai fer cançons que emocionin, perquè el consum de música a més és molt ràpid. Si tu als 15 segons no t'agraden, hi ha molta gent que se la fuma. Jo estic d'acord amb això, però també t'he de dir que tinc la sensació de que, més enllà de les ràdios, i no perquè sigui una ràdio, hi ha cançons que la gent, suposo que es consumeix molta més música que del que es consumia abans, perquè hi ha un accés molt més fàcil, i que les cançons que sonen a la ràdio sí que la gent les escolta molt, perquè sou uns grans prescriptors de música. Home, gràcies. Sí, ho sou, és veritat, vull dir, Sí, les ràdios sí, són importants. Però també passa que hi ha tot un altre munt de cançons que acaba fent el seu camí sol i acaben perdurant. Són cançons que moltes vegades duren més i acaben sent més grans i més importants que les que heu treballat vosaltres des de la Per ràdio. exemple, Louisiana Welcomes de Cotó és una cançó mítica que no va sonar mai aquí, que Mai. no és comercial, No. però durament als concerts és de les millors, no? Sí, no, de fet... És la més escoltada de Spotify. La més escoltada de Spotify. I pràcticament cap ràdio l'ha punxat mai. Llavors, també convida una reflexió a les ràdios, no? De dir, bueno, pensem bé perquè hem de punxar aquest tipus de música i no una altra, no? Perquè la gent consumeix... Jo si em trobo segons quina cançó a la ràdio em quedo escoltant-la. Aquí ho deixo.
No, també hi ha ràdios. Això vol dir que hi ha cançons que haurien de sonar més a la ràdio o no tant les comercials. Jo crec que hi ha cançons mitjos temps i lentes, precioses, actuals, que no s'estan punxant a les ràdios, no dic només vosaltres, dic en general, ho dic a tot arreu, i que crec que la gent se les escoltaria, perquè són grans cançons i que estic segur que si jo em paro també esperaria altra gent a escoltar-les. I la prova és això, que tu veus a Spotify i hi ha llistes de reproducció i veus cançons mitjos temps, lentes, que funcionen. Parlant de grans cançons del disc, ara escoltarem una de les vostres que està dins del disc, que és de les meves preferides. A dir personalment, la gent jutjarà des de casa o des del cotxe. És juliol 1994, aquesta cançó del nou disc dels Amics de les Arts, el senyal que esperàvem. I saps què esperava? Jo esperava molt aquest moment ara, que és un moment de jugar una mica amb vosaltres. Perquè cadascun de vosaltres m'heu dit quina és la vostra cançó preferida de tots els temps. Aleshores, la gràcia és que entre vosaltres haureu d'esbrinar quina és aquella cançó. Aleshores, digues. Perdó, abans de res, Abans de res. Quina pregunta més complicada. No sé vosaltres, però sí, jo vaig haver de dir... Som uns cabrons aquí. Jo vaig contestar, només pot ser una? I Ja, van dir, sabia que seria així. només podia ser Vaig una. dir, Tiempo havien Rhapsody tots tres? Hauria estat una gran jugada. Primera pista, no hi ha cap Bohemian Rhapsody. Val? Aleshores, començarem amb el Ferran, per exemple. Vale. I li podeu fer preguntes, que ell contestarà sí. Jo ja la sé. Tu ja la saps. Tu ja la saps. Que diguin Dani, jo ja la sé. Dani, va. Tu ja la saps. Però què diràs, la cançó directament o la pregunta? Diré la cançó jo me la jugo. Vale, comencem amb el Dani per mantenir, mantenir una mica la tensió. Bueno, si m'equivoco, però vull dir que me la jugaré. Sé quina diràs i t'equivocaràs. Jo diria entre... Jo diré dos autors. Puc dir dos? Pregunta. Digues. Va, pregunta. És de Radiohead? No. Merda. Tu quina anaves a dir, darrere? Però bueno, estàvem connectats, no? Vale, tinc una altra. Vaig pensar-hi. És de Jeff Buckley? Sí. Molt bé, Lleva aquí, molt bé. punto positivo. Molt bé. Joan Enric, et toca a tu, perquè hi ha hagut aquí un fracàs Si és de important. Jeff Buckley... Bueno, clar. No, clar. És d'autoria seva? Sí. Vale, ja ho tinc. Qui? So Real, de Jeff Buckley. No. No? Anava a dir I Like Wine, però no és seva, no? No, I Like Wine? és de... Vale, voleu un microsegon? Va. És el comodí del públic, és el microsegon. A veure, Un segon. Last Goodbye. Molt bé. Molt bé. Per què és la teva cançó preferida? Perquè és de les èpoques que vaig començar a tocar la guitarra i em fascinava com sonaven les guitarres d'aquest disc, com canta ell, et transporta, et porta a uns mons espectaculars, no? I per mi és una gran cançó pop d'un tema superclàssic que és pop. La lletra parla d'això, de desamor però no sé, com sona les guitarres d'aquest disc, d'aquest tema, em tenen el cor robat. És un temazo, molt... De marca. Torn per Joan Enric, heu d'esbrinar quina és la seva cançó preferida. També vaig preguntar si volíem posar més i vaig fer un esforç de síntesi, però... A veure... Dani, va, pregunta. Jo faré una pregunta per obrir dos universos i seria... És nacional, és catalana o és estrangera? Estrangera. Vale? És de Coldplay? No. Vale. Dan? Ara m'ha matat una mica, És dels 90? No. Hòstia, aneu molt desorientats, És un clàssic? És un clàssic. És d'en Bob Dylan? No. Marvin Gaye? No. Comodí del microsegon. Va. Microsegon. Hòstia, que no estava Hòstia, no estava gens atent. Quina versió has posat? Però això és una altra versió. A veure. Quina és la teva versió? A veure. A veure. Perquè esperava el primer cor del... Això no és al principi. No, clar. és cap al mig. Jo esperava el primer cor i dic, hosti, aquesta no és. Què està passant? Teniu alguna idea de què era aquesta? No. No, però em quadra. Bueno, Joan Enric, però... tenies callat, això. Sí, bueno, és una cançó que tinc molt bons records de l'època, precisament del pis. És una cançó que és trista i és alegre alhora. És aparentment molt senzilla, però crec que ho té tot. No sóc, ultra fan de l'Urrit, de dir no vaig a missa amb l'Urrit, però vull dir, hi ha un punt que aquesta cançó em capgira bastant i m'agrada molt. Que guai. Dani, en desbrinant la teua,
Jo ja la sé. Sí, Joan Tu la Enric. saps. El Joan Enric ho sap sempre i al final No la sembla sé, que no. però m'agrada jugar fort. Va, digues. Aleluia, Leonard Cohen. És Leonard Cohen. És Leonard Cohen. L'he clavat! Sí senyor, respecte Hòstia, absolut. per què ho sap tant? Bueno, perquè és que a mi Leonard Cohen m'encanta, o sigui, i defineix per mi molt bé el que hem de fer els músics que ens dediquem a això, que és que música i lletra vagin de la mà, tinguin sentit i que tinguin força per separat, no? I aquesta cançó a més és metamusical, que a mi és una cosa que m'obsessiona, que és que hi ha un moment que la pròpia música t'està explicant el que està fent l'harmonia de la cançó i em sembla preciós que estigui tot tan ben trebat. I a part que s'han fet grans versions, com La Jeff Buckley, per exemple, o jo què sé, o tantes altres. Parlem de la cançó de Déu, perquè hi ha gent... És una de les que més ha emocionat a la gent. Hi ha gent que fins i tot ha dit que potser és la continuïtat de Louisiana als Camps de Cotó. Parlem-ho. Ja teories de tot. Hi ha teories de tot. I vosaltres heu d'acabar amb les teories o no? No. Jo crec que és el que deia Joan Enric abans, no? I ho explicaràs millor tu, però és aquesta idea de pintar un paisatge i que la gent l'acabi omplint posant-ho allà on ell creu, no? Sí, cada cançó parteix d'un joc en el sentit, diguéssim, més artificial. O sigui, la idea és, tu tens una idea de com encararàs la cançó, tens un sentiment, tens un algo que un dia t'emociona i llavors la teva feina és protegir-ho perquè això quedi gravat el dia que... O sigui, aquesta cosa que a tu t'ha emocionat, el dia que estiguis a l'estudi, això hi sigui present. Llavors aquí, la idea de la cançó era explicar, o sigui, fer una goodbye song, o sigui, una cançó de comiat, però d'un personatge a través de la gent que l'estima, no? I anar posant miralls, i de dir, si aquest personatge posa un mirall en el seu pare, doncs veu això, si posa la mare, es veu això, tal. I tu vas sapient coses d'aquest jo a partir de la seva relació amb els altres. I crec que és maca la idea de que quan marxes, en el sentit més ampli del terme, el que et queda és el que has deixat en els altres, no? I crec que, bueno, em sembla que la vam voler trebar d'aquesta manera. També a nivell harmònic és molt cíclica. Sí que hi ha dos moments que a la tornada canvia, però és tot molt, diguéssim, no passen grans coses, com a la vida, no? Que és un anar fent i de tant en tant passa alguna cosa. Doncs hi ha un punt que la cançó no volia fer, no volia ser ni estrident. Al principi havíem provat finals apoteòsics i molt amunt i tal. Inclús el productor a última hora ens va capar unes veus que em diuen unes veus supergrosses i tal. I va dir, però què dieu? Aquesta cançó s'acaba aquí, s'acaba petita i ara veus que és com ha de ser. I és no només els finals, sinó, no sé si us recordeu, la cançó tenia moltes més capes d'instruments, o sigui, i vam anar despullant, o sigui, vam anar traient, vam dir, no, al final començarem només amb el piano sol, el contrabaix feia tot de línies que vam simplificar, vam fer tornar el Paul Crueix un altre dia, gravar-lo, vam simplificar-ho, va només a rodones perquè no cal res més, i tot es va anar fent més petit, precisament perquè sobresortís la lletra i el missatge arribés, que és el que és més important. El concert serà de les Piel de Gallina. Sabeu on la ficareu? Sí, això esperem. Bueno, és que de fet, als concerts quan fèiem el rotori dèiem, ostres, o farem o adeu o mentrestant. Pensava que les hem de tocar les dues. No, perquè hi ha un punt que sí que, com dius, és de les més escoltades ara a Spotify aquesta setmana. Per tant, crec que serà molt difícil deixar una cançó fora del nou disc, perquè... Doncs farem una cosa. Escoltem aquesta cançó que es diu Adeu, però no us diem adeu encara. Encara queden una mica de sorpreses i de cosetes.